Segons els investigadors, en alguns dels cursos que donaven aquestes organitzacions s'arribaven a cobrar 110 euros per hora de professor, quan en realitat el docent només n'hi pagaven 15. S'investiguen més de 1.500 expedients que estarien sota sospita. La tasca és tan complicada que la Fiscalia necessita el suport tècnic de personal del SOIP per analitzar una a una les subvencions. De moment només s'han revisat els anys 2007 i 2008 i ja han trobat irregularitats que superarien els 120.000 euros. Comissions Obreres, un dels sindicats investigats, ha negat haver comès irregularitats, però sí ha reconegut que s'estan investigant subvencions que varen rebre per valor de 144.000 euros per a orientació laboral. Comissions acusa el govern d'excés de zel en dur a la Fiscalia expedients que encara no estaven tancats. I és qui torni a dir que Comissions Obreres ha ficat la massa queixa, que ho demostri. Perquè això, sincerament, des de Comissions Obreres de les Illes Balears no ho consentirem. No consentirem aquesta difamació que s'està produint. El govern assegura, però, que ha estat la Fiscalia la que ha començat la investigació. Son diligencias previas abiertas directamente por la Fiscalía. La Fiscalía nos ha pedido colaboración y el Gobierno, como no puede ser de otra manera, está colaborando activamente. Estamos facilitando todo tipo de información, toda la información que nos solicita la Fiscalía. Segons el vicepresident, s'investiguen subvencions facilitades pel Govern per a formació de desocupats, orientació laboral i intermediació. Una investigació que no té res a veure amb els fons europeus per a ocupació que es van auditar a començaments de legislatura.